El Parlament ha convalidat el Decret Llei 22/2025, un pas clau perquè la implantació de les renovables a Catalunya sigui més ordenada, territorialitzada i participativa. T'expliquem les seves implicacions en matèria de participació. Aquest decret no només clarifica els tràmits administratius, sinó que també obre espais més clars de participació. Per exemple, en els projectes de major grandària, els promotors hauran de fer presentacions públiques als municipis afectats, amb torn obert de paraules i un canal de comunicació obert, i lliurar un informe sobre l'acceptació social. Tot i això, la participació continua centrada principalment en la dimensió econòmica dels projectes. Això significa que la ciutadania encara té un paper majoritàriament informatiu i no vinculant. A més, l'ús del silenci administratiu positiu pot limitar el control efectiu dels projectes més complexos. Els terminis del tràmit d'informació pública també canvien. Ara depenen del tipus de municipi. La ciutadania dels municipis rurals disposa de 60 dies per revisar els projectes, mentre que la resta en té 30. En el cas dels ajuntaments, els terminis perquè puguin formular observacions són de 30 i 15 dies respectivament. El decret llei declara d'utilitat pública les comunitats energètiques i crea un registre oficial gestionat per l'ICAEN. Això reforça la generació local d'energia i permet que la ciutadania tingui un paper actiu en la propietat i gestió dels projectes. També s'estableixen taules de diàleg social a cada vegueria per apropar la participació i detectar conflictes locals. En resum, el decret llei 22/2025 avança en coordinació administrativa, participació territorial i reconeixement de les comunitats energètiques, però encara cal garantir que la participació sigui real, vinculant i que la rapidesa administrativa no comprometi el control ni la qualitat dels projectes.